Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides, parolers amb pressa. Avui, Damned, equip miner de salt neutralitzador i interceptor nan. Segur que en algun moment us heu trobat en una situació com aquesta. Amb només 35 pàgines, Damned és el joc de rol de farciment perfecte, amb les seves regles de dau de 20 contra un número objectiu, que ocupen literalment una pàgina, un llistat dels principals monstres i 7 aventures. Podeu tenir a punt una partida en un quart d'hora, per aquells dies en què el director de joc us falli d'imprevist. I és que el joc no du ni creació de personatges, que cal descarregar-se a part si no es volen fer servir els personatges d'exemple. Però no us deixeu enganyar per la brevetat, el joc és molt divertit i prou complet per allò que proposa. Nans de combat a l'espai. I ja callo que si no aquesta ressenya dura més que el joc. Fins aquí la ressenya.